Sí. Anem a veure, algunes coses que s'han comentat. En Compromís no tenim res en contra de les empreses privades. La generació de beneficis d'esta empresa d'Aguas de l'Horta és lícita, dona un servei i cobra per ell. Perquè el problema és perquè té tants bons beneficis, d'on ixen, perquè cobra molt o perquè gestiona bé. Una gestió pública de qualitat podria donar el mateix servei, no? No podria fer-ho igual de bé, cal confiar un poquet més en l'administració pública. Jo crec que, anem a veure, així no s'ha contestat a la qüestió fonamental, que és que això ve donat i n'hi ha que signar-ho. Per què se signa per 10 anys i per què no se signa per un període inferior? Per què s'hipoteca a l'Ajuntament per 10 anys? Els tots els pobres del Consorci. Després, parleu de l'única alternativa viable. No, perquè diga l'única alternativa tenen que haver opcions. Entre quines opcions haveu triat? Entre la que n'hi havia. No haveu buscat ninguna més. I no està clar. No està clar. Vale? Parlava el grup de Ciudadanos de propostes. Vale. Convoquem una assemblea des de l'Ajuntament d'Aldaia. Nosaltres estem d'acord. En quin punt? En quins punts de l'ordre del dia? Pues poder debatre en ICC el que estem debatint així també, però sentint l'opinió dels altres, que és important. Després, una qüestió, així se parla de si se revoca, si l'Ajuntament se n'ix i tal, i bueno, pues si l'Ajuntament de Torrent se n'ix d'això, pues no hi ha ningú problema. Hidraqua, empresa del grup Agbar, si està en els estatuts de l'empresa, li comprarà la participació i no n'hi haurà ningú problema. I entonces estarem en una empresa privada. Si no passa res, és tot lícit. Això és el que va passar. I ara bé, si no se'n va a l'Ajuntament de Torrent i com estan decalents els pobles, per exemple, Beniparrell ho té molt clar, però sap que li pot costar diners, va a l'Ajuntament de Torrent per mitjan d'Aguas de l'Horta a reclamar-li a l'Ajuntament de Beniparrell daños i perjuicios? Ho anem a recolzar això? Vamos, me pareix molt fort,